La Diputació de Barcelona actua amb infraestructures viàries allà on hi ha una necessitat que qualsevol ciutadà de la marcació de Barcelona tingui una necessitat de ser atesos. I jo crec que aquest pont és un exemple. La gent de Sant Mateu en pot gaudir-ne, la gent també d'aquí a Callús, evidentment, i per tant al final hem aconseguit l'objectiu esperat, que és que a nivell de mobilitat dos grans vehicles, com poden ser dos camions, dos autocars, puguin passar. Amb elements també, com ara m'ensenyaven els LEDs, la particularitat de veure unes baranes adaptades a l'entorn que tenim i que aquests LEDs doncs, donguin la seguretat a la nit que els vehicles no topin amb aquestes baranes. Integrades també amb el que s'havia actuat ja abans, havíem fet una passarel·la, la passarel·la ens deia l'alcalde que en èpoques de gelada doncs, la gent rellisca, també intentarem buscar-hi una solució al respecte, però sobretot la mobilitat no només l'hem d'entendre des d'un punt de vista del vehicle motor, sinó també el concepte de mobilitat avui en dia, sobretot l'hem d'entendre perquè els ciutadans i ciutadanes del nostre país puguin gaudir, puguin tindre les garanties necessàries que es podran moure arreu del territori amb tota la seguretat. En bicicleta, a peu també és mobilitat i, evidentment, en vehicles motors. El país té un error. Parlem molt de les grans infraestructures, grans infraestructures ferroviàries, grans infraestructures de les autovies, de les autopistes, i ens n'oblidem sovint en aquest país d'allò que més utilitza la ciutadania, que són les carreteres locals. Jo aprofito avui per fer una reivindicació a favor de la carretera local. La carretera local és la carretera més pròxima al ciutadà. És el que normalment els ciutadans més usem per utilitzar qualsevol tipus de servei. Si mirem els cops que la gent va al consultori, a l'escola, a fer una gestió al banc, a la caixa, els bancs que no hi vagin gaire per anar bé, però sobretot a l'Ajuntament podem veure que la mobilitat amb la xarxa local és una mobilitat que cada vegada és més evident que els ciutadans utilitzem.